Fer exercici és un element clau per mantenir un envelliment actiu. Activitats com el tai chi o la gimnàstica no només estimulen el cos de les persones grans, sinó que també els permet estar ocupats. A mí que nunca me ha gustado la gimnasia, pero ahora me gusta mucho, no me pierdo ni una, de verdad, Moviliza todos los músculos, todas las articulaciones. Hacemos un poquito de gimnasia, trabajamos también un poquito de estiramientos, elasticidad, un poquito de todo. El tema de concentración, de coordinación, respiración. Els que prefereixen activitats més tranquil·les poden provar amb el cant coral. Les corals precisament tenen un factor primer de treball de memòria, de treball en equip, de treball en grup, també hi ha un treball de psicomotricitat, aleshores és interessant per la gent gran fer aquest tipus d'activitat. Són algunes de les prop de 400 activitats que tenen lloc durant la 16a edició de la Fira Gran, un espai on la gent gran és la protagonista oferint propostes musicals, esportives i culturals. És com una manera de fer un gran aparador de totes aquelles coses que la gent gran pot fer. Un model d'envelliment, que és el de l'envelliment actiu, que la gent no es quedi a casa seva, que la gent no es tanqui, sinó que porti un envelliment socialment actiu i participatiu. Està 17. Alba! Sí, és feliç. Estic muerto. No, muerto no, aún no, però... La salut és per a molts una prioritat. Per això a la Fira Gran també hi ha un espai per a controlar-se la pressió i rebre consells nutricionals, o fins i tot per posar-se guapa. Soc una mica, no coqueta, però sí que m'agrada anar arregladeta una mica. Més enllà del lleure, els assistents també poden trobar respostes a les seves necessitats i rebre consells. La Fira Gran és el punt de trobada entre aquest col·lectiu i les entitats i empreses que en volen millorar la qualitat de vida i s'ha convertit en l'esdeveniment més important d'Europa dirigit a la gent gran.